never been one. It's let others inside your home. And we all... Avui tenim amb nosaltres la Ducati Diavel, una moto amb la qual no passaràs desapercebut, amb llantes de 14 radis, pinces Brembo monobloc, un xassís multitubular i sobretot l'impressionant motor testa estreta de 162 cavalls, que porta incorporat 3 modes de conducció i un munt de potència al teu abast. Sobretot destaca l'ABS i el control de tracció. Si voleu saber com es comporta, pugeu amb mi. La marca italiana va crear el 2010 un model diferent a la resta, una moto impactant al mirar-la, com si vingués d'un altre món. I ara culmina amb el nou model X Diavel. Però avui ens ocupa la primera Diavel. Ducati ha aconseguit marcar una nova categoria, les Muscle Bikes. La Diavel imposa caràcter. De la seva gran òptica emanen totes les línies del conjunt. El seu gran motor, amb una doble sortida lateral, queden petites davant l'enorme roda posterior amb un preciós monovasculant i la seva llanda. El seient és gran i tou, encara que per l'acompanyant és una mica petit, i a sota guarda les llums de fre. El dipòsit guarda una de les dues pantalles que disposem. Per arrencar aquesta moto no hi ha forat on podem posar la clau, sinó que podem posar-la en marxa amb la clau a la butxaca. Ens pugem i el primer que ens ve al cap és la sensació de poder, perquè tenim a sota nostra 162 cavalls. La posició és força còmoda i la seva pantalla és visible en tot moment. Amb el mode normal ens posem en marxa per fugir de la gran ciutat, un hàbitat que li costa pel seu tamany i pes. L'entrega de potència és increïble a tota la seva gamma de revolucions. Canviem de mapa i seleccionem el mode Sport. Aquí, la Ducati Diavel ens convida a gaudir de la potència i deixar-nos emportar per les sensacions fortes. Els frens Brembo són brutals. Frenen la moto en pocs metres. I ella entra en corbes millor del que es pot esperar d'una custom normal. La carretera es fa curta, les corbes passen una darrere l'altra i el seu motor es comporta increïble. Tens la potència en tot moment. Baixem marxa i anem direcció Montserrat, la muntanya màgica. Per dintre, tinc la sensació d'estar somiant amb el futur. La Diavel té molta personalitat i el mode esport exigeix molt, si vols anar ràpid amb ella. Encara que entra a les corbes sense problemes. No és una moto per córrer en excés, sinó per gaudir a un altre ritme dels quilòmetres, i està construïda per ser admirada al seu pas. Com el nostre amic Pablo Silvan, responsable de Ducati Espanya, ens deia, aquesta moto et sorprendrà, i ara entenc el motiu. La Ducati Diavel trenca motllos, una moto diferent, amb estil i que a ningú deixarà indiferent i que tothom admirarà el seu pas. Un pes al voltant dels 200 quilos i una potència de 162 cavalls amb un magnífic motor bicilíndric. Fan de la Diavel una bella bèstia. Diferents opcions de personalització i dos acabats, la Carbon i la Black, amb un preu de sortida per sobre dels 18.000 euros. El món Diavel i la passió de Ducati t'esperen. Walking down the sidewalk, kicking my feet as I move.